Yo haré la ponencia en catalán, entre otras cosas, porque empíricamente puedo decir dos cosas. Una es que soy hombre y, por lo tanto, me lo he preparado en catalán y tengo esta conducción que solo hacer una cosa a la vez. Y ya tengo una edad y me cuesta mucho cambiar los parámetros. Pero, fuera de la broma, creo que será bastante fácil de seguir porque me apoyo muchísimo en la presentación, que es muy dinámica, y entonces no tengo esta capacidad que tiene Pepe de cambiar tan rápido el chip del idioma. Entonces intentaré ir despacio y a partir d'aquí doncs, explicar-los una mica d'una manera el més amena possible que puguem amb aquesta mitja hora doncs, quines són una mica les aportacions que veiem que poden fer els estudis de reincidència, no únicament els que fem nosaltres, sinó també amb el que estem veient que s'està fent a Europa. La presentació la dividiré en tres parts, una molt breu, que és presentar una mica el catàleg d'investigacions que tenim al centre per la gent que no el conegui, la possibilitat que tenen d'arribar a tot un seguit d'investigacions que estan penjades. La part principal de la ponència és bàsicament explicar els estudis de reincidència a partir d'un anàlisi d'AFO i finalment les conclusions que ens ha portat a fer aquest anàlisi. Parlant de les presentacions de la recerca, si vostès entren a la pàgina web del centre, veuran que hi ha un apartat que va referit a recerca i si entren hi ha uns banners que hi ha el catàleg d'investigacions i les investigacions a la RecerCat, clicant aquí trobaran la possibilitat de veure les investigacions que han fet o haguem tutelat o bé per any d'edició o el que és més pràctic, més intuïtiu, que és per temes. Clicant un tema qualsevol que vostès vulguin tinguin interès en consultar, entraran a totes les recerques que han penjat i de cada una d'elles veuran una petita fitxa en la que hi ha una exposició en català, castellà i anglès de què va la recerca. A partir d'aquí, si vostès tenen interès, poden descarregar-se-la perquè normalment està en català sempre, en castellà quasi sempre i en anglès estem intentant introduir-ho cada vegada més, però és un tema absolutament pressupostari. I miro el director perquè és un dels responsables que això no puguem fer-ho més. Que apreti. Molt bé. Parlant ja directament als estudis de reincidència, els deia que havíem fet un anàlisi d'AFO. Si vostès coneixen perfectament la tècnica, i bàsicament el que hem intentat fer és un anàlisi dels elements positius i els elements negatius que hem vist en els estudis de reincidència que hem anat fent al llarg d'aquests temps. Llavors, el que aquí veuen en petitet és el que ara desenvoluparé en l'exposició, les fortaleses, les oportunitats, les debilitats i les amenaces que creiem que tenen aquest tipus de metodologia. Comencem per les fortaleses. Bàsicament, pensem que elements positius i interns que té els estudis que estem fent, en primer lloc és que han aconseguit consolidar una metodologia de mesura. És a dir, és una metodologia que té ampli consens europeu, que és una metodologia que està validada per la comunitat científica i, per tant, això ens ha fet que ens sentíssim segurs a l'hora de fer les fórmules i aplicar els resultats. La segona fortalesa, la desenvoluparé totes elles, però aquí us presento els quatre ítems que nosaltres hem valorat. No? La segona és que, com que hem anat fent sèries temporals, doncs això ens ha permès també anar veient com ha evolucionat en el temps des de la metodologia que s'està fent servir aquí. Per tant, això sí que és absolutament comparable en el temps com ha funcionat a Justícia Juvenil o com ha funcionat en el règim adult. I finalment, també ens ha donat molta fortalesa en saber quant de temps és el necessari per fer un mínim seguiment d'aquestes persones per dir, escolta, quan podem començar a parlar de que ja hi ha hagut un desistiment en el delicte? Doncs aquesta experiència amb els anys ens ha ajudat a una mica veure quin seria el període mínim a partir del qual en podem estar parlant. Desenvolupem cadascuna d'aquestes quatre i bàsicament en el que seria el concepte que fem de servir de reincidència no és un concepte jurídic sinó que és un concepte empíric. El que estem exposant aquí una mica és que en funció de la font de recollida de dades conforme anem baixant anem perdent mostra, és a dir, credibilitat, ens allunyem del que seria la realitat. I en funció del tipus de taxa que s'estigui utilitzant,
doncs així hi haurà més o menys xifra negra. També cal tenir en compte que hi ha unes altres limitacions. Una serien les territorials, és a dir, si una persona delinqueix fora de Catalunya, nosaltres no ho sabrem perquè no tindrem accés a la fonts de dades que ens puguin donar aquesta informació, però si ho fa després del període que nosaltres hem establert de seguiment, tampoc ho sabrem, etc. Hi ha tot un seguit de coses. Si ho posem en fortalesa és perquè la part central és una mica el que menors i en adults, que ara veuran la següent diapositiva, és el que pensem que marca el sine qua non. És a dir, no és una taxa de residència estable, és dinàmica. I que sigui dinàmica vol dir que si avui mesurem, tot el que ha passat ahir són antecedents, no reincidència. I a partir que mesurem, tot el que passa a continuació, això és reincidència. I això és força important, perquè ens estem trobant molts estudis que el que agafen és a dir, una persona, com que no tinc temps per seguir-la durant 3 anys, el que faig és miro i a partir d'aquí, si ha tingut antecedents, és reincident. No, el concepte és dinàmic, l'hem de mesurar concretament a partir d'un moment, tot el que ha passat abans és antecedent, per molts antecedents que tingui, i a partir del que vingui a continuació, això seria la reincidència. Això planteja una dificultat molt important que pensem que la tenim més controlada, que és el tema mostral. És a dir, has de ser molt curós a l'hora d'escollir la mostra, perquè si tu vols que sigui representativa a tota la població, has de ser el més parer a el que està passant realment. I aquí passa un altre tema, és que normalment en justícia juvenil la gent treu conclusions generals a partir d'estudiar mostres d'internament, que és un perfil molt concret dels nanos que passen per la justícia juvenil. Però si aquí a Catalunya en passen 7.000 i aproximadament hi ha uns 200, 300, 400 xavals que passen per internament, sisplau, no extrapolitzem tots els resultats per el que estigui passant a internament. I això és una d'aquestes baralles que tens que tenir contínuament quan vas a congressos i comencen a parlar un altre cop de baixar de l'edat penal perquè resulta que hi ha el Rafita i no sé qui més. No, sisplau, no generalitzem les situacions per el que pugui passar a una realitat molt concreta. Per tant, nosaltres amb Justícia Juvenil el que fem és decidir que un cop el nano ha finalitzat una mesura i estem estudiant aquella situació, tot el que ha passat abans és antecedent i controlem si ha tornat a tenir una mesura que ha entrat per Fiscalia de Menors o ha tingut una entrada, si és adult, a mesures penals alternatives o ha entrat novament a presó. Aquesta seria, per això està posada en aquesta franja entre que seria entre lo judicial i l'execució penal. En canvi, a penitenciària hem tingut que baixar una mica més i fem un nou reingrés penitenciari a partir de que aquesta persona ha sortit en llibertat condicional o llibertat definitiva. El període de seguiment és diferent. El que els deia del temps de seguiment que hem fet dels estudis. Bé, en portem uns quants, hi ha uns 7 anys i aproximadament són uns 9, van començar aquestes sèries de juvenil amb una mostra aproximadament d'uns 3.000 en què estudiàvem totes les mesures judicials i a partir d'aquí cada any vam anar fent les sèries de llibertat vigilada i internament en centre. L'any 2011 vam fer una altra aturada important, vam estudiar la sèrie però a més vam fer un estudi molt exhaustiu de mediació i assessorament tècnic de menors i després uns col·laboradors nostres ho van completar amb els de prestacions, benefici de la comunitat i realització de tasques socioeducatives i tornàvem a tenir un altre cop doncs, com quasi tota la sèrie. En conjunt, com poden veure vostès, aquí el volum és força interessant en quant a conceptes. I el 2012 van decidir trencar la sèrie, no perquè n'estiguessin farts, que ho estàvem, però bueno, això és una altra cosa, però no perquè, sinó que perquè van valorar com a molt important també veure què passava amb el temps que trigava la justícia. Era una demanda que ens havien fet contínuament i ens preocupava saber quant temps passa des que un nano fa un delicte i la policia el posa a disposició de la fiscalia fins que el jutge emet una sentència. L'any 2012, en col·laboració amb la Fiscalia de Menors de Barcelona, vam fer aquest estudi amb un gruix també important de nanos. Si mirem la comparativa en els estudis que hem anat trobant a la resta d'Espanya, l'altre dia estava intentant actualitzar i no n'he sabut trobar més, segurament hi ha, la nostra ignorància fa que no ens han sabut mostrar, trobem aquestes mostres amb juvenil. Alguns detalls que els vull fer veure. Una, aquesta que els deia a començament. Quasi tots els estudis són estudis d'internament o com a molt llibertat vigilada. Val?
A partir d'aquí traurem totes les conclusions. La segona cosa és que les N's són molt petites. I la tercera és que no trobem sèries de seguiment. I això té una explicació molt clara, perquè són mostres petites, perquè es fan unilateralment i només es fan d'aquestes. Té molt a veure amb la recollida de dades. Aquí tenim una gran sort a Catalunya, i és que tenim unes bases de dades que ens podem queixar molt, però el jove, que és com li dieu, el juvenil o la del CIC, ens dona moltes possibilitats que altres llocs no tenen. País Basc i Extremadura, que ens van replicar la metodologia i la van seguir, ho feien a mà. O sigui, anaven a buscar expedients i es miraven totes les variables a mà, una a una. Clar, quan has de fer una cosa d'aquesta, no centralitzada, sinó que tenien que anar als centres. Això fa que el cos humà i material que suposa fer un tipus de recerca és brutal. Per tant, el primer són la font de dades, que això, per sort, ho tenim resolt, i per això ho esteu veient en l'apartat aquest que dic jo, fortaleses. Amb justícia penitenciària també anem fent les sèries. Ara comencem aquest any la taxa de reincidència del 2013, i l'últim punt que volia insistir en aquesta qüestió és el que els deia del temps de seguiment. Aquí el que els ensenyo és la gràfica de llibertat vigilada i d'internament de les persones que són reincidents. Per tant, un xaval, quan ha reincidit, abans dels 6 mesos, abans de l'any, abans dels 2 anys, només fer-los fixar en aquesta franja que els mostro aquí. És a dir, en 3 anys ja n'hi ha prou per pescar, pràcticament, pescar és una expressió estranya, però vull dir, per localitzar el 95% dels nois que reincidiran. O sigui, en juvenil no caldria anar més enllà, en 3 anys en tindríem prou. Amb adults, un any més. Pescaríem en 4 anys, pescaríem el 95% de les persones que anirien a reincidir. Per tant, no cal fer estudis longitudinals molt llargs, que sí, si interessa per qüestions molt específiques d'un tipus de delicte o un tipus de perfil concret d'una persona, però si estem mostrant mostra general, no caldria anar més enllà. Parlem de les debilitats. Les debilitats serien els factors negatius interns. Una, la xifra negra, ja l'hem dit. És a dir, nosaltres el que estem dient, donem una taxa, pam, queda molt bé, però hi ha molta xifra negra aquí al darrere. Vull dir que ens estem ubicant aquí, per tant, la realitat és una molt diferent. Un altre que m'entretinc una mica més, que és el concepte de taxa de reincidència. És a dir, nosaltres estem reivindicant contínuament que s'utilitza la taxa de reincidència com es pot utilitzar la taxa de mortalitat infantil. És a dir, és un indicador social, però que únicament no pot valorar tot el constructe de reinserció, de desistiment, del que sigui. És a dir, és tremendament injust valorar que perquè hagi pujat la taxa de mortalitat infantil a Espanya, resulta que la sanitat funciona malament. No, hi ha molts factors que fan que la taxa de mortalitat infantil pugi. És el mateix que valorar l'èxit d'una universitat per la taxa d'inserció laboral dels seus professionals és en si directament, causalment, incorrecte, perquè no únicament perquè estiguin ben preparats, malauradament els estudiants tindran un lloc laboral. Per tant, hi ha molta tendència a dir quina és la taxa de reincidència, i a partir d'aquí, pam, avaluem programes, i això és un error. Posar aquesta idea que utilitza l'OCDE, que utilitza la taxa de mortalitat infantil com un dels indicadors per fer un constructe que és el de salut, que és diferent al que utilitza l'OMS. Però bueno, està acceptat a nivell dels països de l'OCDE que el concepte salut es basa en tot aquest tipus d'ítems. Doncs fem una mica el mateix nosaltres. No utilitzem la taxa de reincidència que s'ha de donar com l'únic element avaluador. I aquesta és una de les coses que continuava posant com a debilitats. És a dir, aquesta causalitat que de seguida busquem. És a dir, aquest programa que hem aplicat funciona, els nanos són reincidents? No, ostres, tu és reincident, sí, però no amb el tipus de delicte del qual tu has fet el programa. Això s'ha de tenir en compte. Si tu estàs fent un programa que el que vol és influir sobre el comportament sexual d'aquell nano que teòricament tenia una problemàtica i això està funcionant, no valoris si després el nano ha fet un nou delicte per tràfic de drogues, perquè no estàs fent el programa per fer-lo desistir, estàs fent un programa per incidir sobre una problemàtica. Llavors, hi ha molta dificultat en que la gent entengui aquestes coses.
Després, a nivell internacional, ens hem trobat un altre problema, i és que a l'hora de comparar tenim moltes dificultats, perquè la gent mesurem diferent, les mesures judicials als altres països també són diferents, les mostres són molt diferents, i un que és molt important de cara a l'administració, que ens frustra molt, és un indicador lent. És a dir, quan nosaltres donem una taxa, estem parlant del que va passar fa 4 o 5 anys. No estem dient el que va passar ahir. I llavors, quan el director general em diu, escolta, hauríem d'actualitzar aquesta situació, jo el que li explicaré d'aquí un any, quan li puguin passar els resultats, és del que va passar fa 4 o 5 anys. Per tant, què fèiem fa 4 o 5 anys? Mare de Déu, senyor! Si, i llavors, bueno, pues, és una mica una problemàtica que té aquest tipus d'ús com a instruments. Elements que els volia fer sentir sobre aquest punt de posar èmfasi en aquesta situació. Mira, aquí tenen els països i el tipus de taxes que utilitzen. Com poden veure, la més utilitzada és la reincidència judicial. És la que més països tenen com a consensuada. Després venen la reincidència penitenciària, que seria aquesta d'aquí, i tenim un parell d'estudis d'aquests, em centro en el suís, que a la mateixa població li agafa les dues taxes. Per tant, podem veure aquesta famosa xifra negra. D'acord? Doncs Suïssa té, amb aquest estudi, una reincidència penitenciària del 39, nosaltres tenim del 40, vull dir, pràcticament és el mateix, ells fan un seguiment de 6 anys, nosaltres de 5, i quan fan la judicial els hi puja el 53, és a dir, hi ha una diferència de 14 punts, i això ens pot donar una mica una idea, però és l'únic estudi que, perdó, n'hi ha un altre holandès que té una altra diferència i dius, bueno, doncs, un, si s'ho vol creure, aquesta seria una mica la proximitat. Però ara em fixo en els estudis de taxa penitenciària, no els veuran perquè la lletra és molt petita, però en realitat l'important aquí és allò que els deia, no? Mirin el temps de seguiment. Doncs el de Finlàndia, 5 anys, Holanda 2, Irlanda 4, 3, 4, 5, diferents períodes. Les mostres no tenen res a veure, 30.000, aquí n'hi ha un de 300, després n'hi ha un de 400, però Canadà, aquest d'aquí, resulta que la població és aborigen d'una zona concreta del Canadà. Per tant, és una població molt específica que no té de perfil res a veure amb la nostra. I quan mirem el tipus de taxa, la gran sorpresa és que, allò que els deia abans, aquí a vegades hi ha investigacions que no distingueixen la nova entrada a presó com una entrada a presó per una causa pendent. Per tant, ha entrat a presó i el comptabilitzen. Diu, no, però és que aquest senyor no és que hagi fet un nou delicte, que aquest senyor està encara, li estan baixant condemnes i ha d'entrar per una cosa que és antiga. I, esclar, llavors, fixin-se les variabilitats de taxes de reincidència que no són gens comparables, que diuen, mira, Holanda, que bé, 29. Sí, però és que està parlant de població que és primària en el delicte, o sigui, només està analitzant els que han entrat per primera vegada a la presó i, a més a més, està analitzant 2 anys. Per tant, molt complicat fer-ne comparacions. Una altra de les avantatges que pot tenir o inconvenients d'aquestes històries que pot donar un exemple d'indicador lent. Aquí tenim la mostra d'un centre de justícia juvenil de condemnes llargues, vol dir de xavals que han fet delictes importants. La primera vegada que els van mesurar, 8 de cada 10 nanos tornaven a reincidir. L'any següent que van fer la mesura ja només eren 6 de cada 10. La següent any van baixar 4 de cada 10. Quan ho parlàvem a la direcció general, amb els responsables, i dèiem què estava passant l'any 2002, 2003, què fèieu? Que diu, no, és que els nanos eren diferents. Dic, no, és que quan han creuat les variables d'edat, delicte, tipus de condemna, incidents dintre del centre, no hi ha diferències significatives. És a dir, totes les variables que van poder controlar eren similars, no hi ha significació. Per tant, alguna cosa ha passat aquí que ja feien hipòtesis, però feien hipòtesis que, com que era un indicador lent, no havíem consolidat, i com que no sabem què hem fet bé, després no ens ha d'estranyar que doncs, es produeixin variacions a l'alça en aquesta situació, perquè no li hem pogut donar aquest valor. Com vaig de temps? Mare de Déu. Bueno, les oportunitats, és a dir, estic parlant de la taxa de reincidència, estic dient un seguit de coses que dius, bueno, doncs no s'ha de fer, no, sí, s'ha de fer perquè dona una dada objectiva, permet comparar territoris. Una altra cosa molt important, permet intensificar i dosificar els esforços que fem amb els infractors. És a dir, no necessàriament hem d'actuar de la mateixa manera sempre
El temps és molt determinant, ja els hi ficaré un exemple, i ajudar a millorar la gestió de les necessitats criminològiques. Com a exemple d'evolució, doncs, aquí tenen vostès l'exemple de la taxa d'internament de justícia juvenil. Aquí poden veure l'evolució. Aquesta seria la d'adults. Podem comparar territoris, per tant, si aquesta ratlla negra seria la taxa de reincidència estàndard per llibertat vigilada, podem veure cada territori com es situa respecte a aquesta i podem aplicar mesures compensadores. Però inclús si tenim un centre que sempre està per sobre i no hi ha cap moviment, és un cefalograma plano, doncs podem dir que aquí podem fer algun tipus d'actuació més concreta. I aquest és el que deia d'intensificar o dosificar. Aquest gràfic l'únic que ens diu és, aquí la columna ens dona els dies que un xicot triga a reincidir. I aquí el nombre de vegades que ha reincidit. El seguiment, el que ens ha dit que la primera vegada que reincidirà ho farà en 10 mesos. La segona vegada ja ho farà en 6. La tercera en 5. La quarta en 4 i baixarem a estabilitzar-se en 3. Per tant, no hem d'actuar de la mateixa manera. És a dir, la primera vegada que un xicot ha sortit de justícia juvenil, podem anar relativament tranquils si volem fer reforços pel desestiment amb un cert temps, però a partir d'un cert moment, si no volem que entrem en escalada, hem de ser molt intensius en el moment de proposar des de l'internament una llibertat vigilada i fer un seguiment, perquè si no tindrem molts números si no s'han treballat altres coses. Les amenaces, molt ràpidament. La primera ja l'hem dit, és a dir, la temptació d'avaluar l'efectivitat del programa única i exclusivament en aquesta taxa. Això és molt perillós. La segona jo crec que és més per nosaltres, per tots els experts, per tota la comunitat universitària. La societat no entén que no tinguem una taxa unificada, no hi hagi un consens a l'hora de mesurar de la mateixa manera aquestes coses. Hi ha cert desconcert. Bueno, però això és millor o pitjor que un altre país, i això tendeix molt a facilitar la manipulació. Mira, jo tinc un 40, tu tens un 60. Si no estem comparant el mateix, no pots fer aquesta inferència tan directa. I voldria ficar-los un exemple d'això últim. La convicció entre l'opinió pública de que les taxes són altes. Ja pots dir el que vulguis, ja pots intentar ser tot el pedagògic, anar ràpid, que sempre hi ha aquesta impressió. Un exemple que m'agradaria compartir amb vostès. L'any 2006 es va modificar la llei penal del menor. Llavors, el que els estic posant aquí és una mica l'exposició de motius, allò que va quan comença la llei i diu per què s'ha de canviar la llei del menor al cap de 5 anys d'haver-se posat en marxa, no? I a l'exposició de motius deien algunes coses, a dir, mira, porta 5 anys funcionant i s'han produït disfuncions. Quines són aquestes disfuncions? La primera, aquesta. Las estadísticas revelan un aumento considerable de delitos cometidos por menores, lo que ha causado gran preocupación social y ha contribuido a desgastar la credibilidad de la ley por la sensación de impunidad de las infracciones más cotidianas y frecuentemente cometidas por estos menores, como son los delitos y faltas patrimoniales. ¿Sí? Ens resulta lògic que ens digui que com que les estadístiques han augmentat força, la llei no està fent la seva feina, l'hem de canviar, lògicament, per endurir-la. Jo el que els voldria proposar és que entrin a la pàgina de l'INE, vagin aquí a Societat, cliquin sobre Societat, se'ls farà un desplegable, vagin a Seguretat i Justícia, quan obrin Seguretat i Justícia se'ls obrirà una altra pestanya, vagin a l'apartat de les estadístiques de menors, entrin aquí, veuran que ja poden seleccionar per anys, seleccionin per anys, veuran que hi ha tota una sèrie de sèries, si agafen la dada de tot és la general, si agafen aquesta general tindran l'opció de seleccionar què volen veure. Vostès el que els interessa és veure tots els expedients que policia posa a disposició de fiscalia, no els condemnats, no els que estan pendents, no, agafin tots els expedients registrats, seleccionin els anys que ens interessa, que són els que aquest canvi de llei ens diu que com que han augmentat les estadístiques això s'ha d'endurir, i facin una aplicació de consulta-selecció. Ho he ficat així ràpid perquè vostès vegin que això va en línia avui mateix i ho tindran aquests resultats. 2001-2006. Doncs mirin, el 2001, expedients registrats, 55.000, el 2002, 36.000, el 2003, 33,
I si fan la sèrie, que aquí els hi poso tota a dir perquè deguin, no, mira, és que això s'ho ha inventat, no, això ha sortit d'aquí, és aquesta sèrie, en el període en què l'exposició de motius, no de l'ABC, no de la Razón, sinó del BOE, diu que s'ha produït un augment considerable en les estadístiques i medides, resulta que és absolutament el contrari. Però què passa? Que una llei orgànica, és a dir, dues terceres parts dels nostres representants parlamentaris s'atreveixen a posar una cosa que qualsevol de vostès pot corroborar que no està ben feta. Aquí hi ha el que sempre parlem de la percepció. La percepció és que efectivament això és així i som tan xulos que ho podem posar en una llei. I la llei el que ha fet és, la llei aquesta va treure la possibilitat d'aplicar la llei penal de menor de 18 a 21. S'ho va carregar. Ha endurit el compliment de les penes per un tipus de delictes molt concret, s'ho va carregar. I ha fet tot un seguit d'històries a partir d'un pressupòsit que és erroni, per no dir fals. Bueno, conclusions. Sé que vaig fora de temps, perdona'm. Molt ràpid. Primer, caldria instaurar la mesura de reincidència com a mesura fixa que es donés a totes les administracions, com es dona la taxa, tot el tipus d'altres taxes, les balances fiscals, etc. Doncs hauria de ser una altra de les coses que es donés de manera permanent. Cada cinc anys n'hi hauria de suficient. Segona cosa, hauríem d'aconseguir liderar, acompanyar a Europa perquè ens donés una instrucció de fer-ho tot de la mateixa manera. Nosaltres recomanaríem que fos la judicial perquè pensem que és la que més s'ajusta a la realitat i la que és més possibilista, perquè les bases hi són, es podrien demanar al Consejo i es podria fer una feina interessant en aquest element. Tercera i penúltima conclusió és que no s'avaluï el funcionament dels programes, les polítiques, només per la taxa de reincidència i que quan l'administració demani aquestes taxes, el que ha de tenir molt clar, pensem que és això, és a dir, que quan tu demanes una avaluació és perquè al darrere tu has fet una intervenció i hi ha hagut uns programes i que aquests programes els has fet perquè has fet un diagnòstic i has fet una sèrie de prioritzacions. Si tot això no hi és, demanar l'avaluació és una mica, kafkià, no va enlloc, no sabrem que estem avaluant ni els resultats. Però a més, quan ho demanem hem d'estar disposats a que els resultats no ens agradin i que això faci que tinguem que fer una nova priorització d'intervencions i uns nous programes. No n'hi ha prou amb assolir la saviesa, sinó també cal utilitzar-la. És una cosa que no ha semblat interessant posar aquí, que deia un senyor fa molts anys. Moltes gràcies.